Un home amb ulleres de pasta gruixudes passeja pel port nerviós. Ja fa més d'una hora que la seva dona l'espera el doctor Ramon, que avui s'han omplert de coratge i han decidit operar-se el cos. La dona es vol treure papada i l'home es vol fer un penis tan gros. Però no saben que ser atractius també pot comportar viure en un malson. I els dos canten de puta mare, molt millor que jo, que fan cant coral i ballen sardanes a plaça Sant Jaume i ho fan de collons. I el Pep és un noi que ha fet panxa i que es passa el sant dia estirat al llit. I avui el rodegen tres metges i un jove becari amb un bisturí. Amb un permanent delimit en l'essència greixosa que li extrauran. I ell somia en prendre un Waikiki envoltat de senyores que marquen mugrons. Però el Pepe no sap que alguns ben plantats també viuen en un malson. Si el tio organitza trobades d'amics dels 600 i en té un de vermell, i quan puja al poble els nens li demanen que els porti a fer un tomb. No saben que els guapos són els raros, que ho sap tothom, però no ho diu ningú. Tampoc no s'agrada ni tenen complexes per ser diferents. No saben que els guapos desafinen, no tenen swing i no ballen bé.